Hola, bona tarda. Benvingudes i benvinguts a aquest estand de la Diputació de Barcelona. El meu nom és Josep Muñoz, sóc el director de Serveis Socials, el gerent de Serveis Socials de la Diputació de Barcelona. I en nom de la Diputació de Barcelona us volem donar la benvinguda a tots els que sou aquí presents, però també als que sou a casa vostra, perquè aquesta taula rodona s'està retransmetent en directe en el canal Smart City Live, i per tant us volem agrair la vostra assistència i per això us hem preparat una taula rodona que la farem en l'idioma català, però que podreu accedir a les diferents diapositives en l'idioma anglès, per tant per felicitar la vostra comprensió. Us volem presentar una taula rodona sobre experiències innovadores en serveis socials, especialment en l'aplicació de la tecnologia i la innovació en la millora social, en l'atenció social. I per fer-ho volem comptar amb dues persones expertes de municipis de la província de Barcelona, com som l'Oriol Bossa, que és el primer tinent d'alcalde i president de l'àrea de govern obert i serveis generals de l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, benvingut, i el Jesús Usillos, que és el tinent d'alcalde de l'àrea d'Equitat, Drets Socials i Recursos Humans de l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat. Benvingut, Jesús. I amb ells tindrem el plaer de poder compartir amb vosaltres una estona amb tres experiències innovadores, dues que ens presentaran ells i una que jo us avançaré, que segurament ja coneixeu, però experiències innovadores en matèria de tecnologia i aplicació als serveis socials, que em pensem que poden ser del vostre interès. Prèviament, permeteu-me que us expliqui que Diputació de Barcelona és el govern, és l'administració que dona suport tècnic i econòmic als municipis de la província de Barcelona. Estem parlant de 311 municipis, per tant, en un territori on viu prop de 5 milions i mig d'habitants. I, per tant, la nostra missió és donar suport tècnic a aquests municipis, com Sant Feliu, com l'Hospitalet, i en aquest cas concret, amb una competència obligatòria, amb una competència necessària, com és la prestació dels serveis socials bàsics. I aquest és el motiu que avui ens porta a aquesta taula rodona. Treballar al voltant de com podem millorar l'atenció social, com podem millorar la qualitat de vida mitjançant la tecnologia. I tot això tenint en compte un element clau, que és com garantim que ningú, que cap col·lectiu queda fora, queda exclòs d'aquesta innovació que estem veient dia a dia en els diferents estants de la fira, en el dia a dia, el 5G, la digitalització. És a dir, estem avançant, però cada cop és més necessari garantir que no queden col·lectius exclosos, que no hi ha una bretxa digital que impedeixi que la gent gran, que les persones amb discapacitat, que les persones nouvingudes troben dificultats en el dia a dia de la seva vida, en el dia a dia, en els processos bàsics de la seva vida. Per tant, hem de millorar la tecnificació, però hem de tenir presents, com a servidors públics que som, que hem de treballar per a tothom. I aquest serà un dels elements que explicarem al llarg i ja veureu al llarg de totes les presentacions. Les presentacions avui seran diferents. Trobareu a l'Oriol que ens presentarà un exemple de Big Data aplicada als serveis socials i el Jesús que ens presentarà una experiència per millorar i per garantir que la gent gran pot viure a casa seva el millor temps possible en la màxima qualitat de vida. I enllaço aquesta frase amb el programa bàsic de la Diputació de Barcelona que us volíem presentar, però en el qual no m'estendré gaire perquè segurament molts de vosaltres ja coneixeu, però que és tot el tema, tot el treball que estem fent a la Diputació de Barcelona amb la teleassistència. La teleassistència que bàsicament sabeu que és un servei 24 hores al dia, 365 dies a l'any, d'atenció a la gent gran en cas de necessitats, en cas d'emergències, però amb un model diferencial que té la Diputació de Barcelona, que no és un model de telealarma, sinó que parlem d'un model de teleassistència. I això vol dir que és un model on trobarem més trucades de seguiment, que trucades entrants, que trucades d'emergència. Algunes dades, perquè tingueu idea de què estem parlant. Estem parlant d'un servei del qual tenim 93.000 persones usuàries, que gestiona aproximadament més de 3 milions de trucades anuals, tot un conjunt important de visites al domicili, per tant no ens quedem només amb la trucada, sinó que fem visites al domicili i una part molt petita, envoltant en referència al conjunt general, de trucades d'emergència. Per tant és un servei sobretot proactiu, per això us comentava que anava més enllà de la telealarma.
I si us hagués explicat en aquest marc, en aquest fòrum, 4 idees bàsiques de com estem aplicant la innovació en el servei local de teleassistència, permeteu-me que em centri bàsicament en una, que és la digitalització, la transformació digital de la teleassistència. Què vol dir això? Estem treballant actualment, tenim un sistema analògic que és bo en la transmissió de veu. La persona té un aparell on pot parlar i pot explicar en una central les seves problemàtiques, i volem avançar, ja estem avançant, el contracte actual ja ens ho permet, avancem cap a un model de terminal IP que ens permetrà la transmissió no només de veu, sinó també de dades. Per tant, aquí comença la gran revolució, perquè vol dir que poder transmetre dades vol dir transmetre informació del que està passant en el domicili, i ens vol dir transmetre informació del que està passant a casa de la persona usuària. I aquesta informació ens pot permetre tant detectar conductes i situacions de risc com avançar-nos i fer activitats més de prevenció, de promoció i d'actuació preventiva. Aquest és el gran avanç de la teleassistència. I permeteu-me també, per acabar, que dir-vos que no només es tracta d'instal·lar aquests terminals IP, sinó que també estem treballant en el desenvolupament d'un programa que nosaltres denominem All One in Sensor, que bàsicament el que consisteix és en instal·lar un conjunt de sensors al domicili de la persona, 6 sensors, que ens donaran una informació molt interessant sobre els hàbits de conducta, els hàbits de comportament d'aquella persona, que ens permetrà, per tant, detectar situacions de risc. És a dir, sabeu que la gent gran, una de les característiques que té és que té uns hàbits rutinaris molt normalitzats. Per tant, a través d'una sèrie de sensors no invasius, això és important, és a dir, no anem a invadir a ningú, esto no és el gran hermano, tot el contrari, d'una manera no invasiva anem a intentar detectar què està passant en aquell domicili i quines són les situacions en les quals es troba la persona i com actua, quin és el seu conducta, el seu comportament. I pensem que això ens pot permetre la innovació, o sigui, ens pot permetre preveure i detectar situacions de risc. Hi ha diferents millores també que volem incorporar a nivell tecnològic, la interoperabilitat amb els diferents sistemes, amb sistemes de salut, amb el sistema social, noves eines pels municipis a l'hora de la gestió, però jo crec que volia bàsicament llançar-vos aquestes dues idees. La importància de la teleassistència, de la digitalització, per tant, començar a canviar, a substituir aquests aparells digitals per aparells analògics, analògics per digitals, i dos, aquesta sensorització dels domicilis per facilitar una mica la detecció de conductes de risc i situacions de risc. Bé, jo no m'estendré més perquè penso que aquestes eren les dues idees bàsiques, perquè avui no és el nostre paper. Avui, com a Diputació de Barcelona, volem conèixer les experiències de 2 municipis de la província i, per tant, sense més, jo li donaria la paraula ara al regidor, a l'Oriol Bossa, tinent d'alcalde de Sant Feliu de Llobregat, perquè ens expliqui la seva experiència. Oriol, quan vulguis, moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep. Bona tarda a totes. Gràcies per ser aquí i una salutació també molt especial a la gent que ens segueix per streaming. Jo us he vingut a presentar una eina que hem creat a Sant Feliu, una eina que preveu la vulnerabilitat social a mitjà termini. I la pregunta que ens hauríem de fer totes és per què una eina que ens ajudi a preveure la vulnerabilitat. I és perquè nosaltres tenim la concepció que sovint o massa sovint els serveis socials no són del tot eficients. I per tant és una eina que ens ha de millorar, ens ha d'ajudar a millorar l'eficiència dels serveis socials. I per què no són eficients els serveis socials? És la segona pregunta que ens hauríem de contestar. Bàsicament, a qualsevol ciutat, a qualsevol entorn metropolità, hi ha 3 conjunts de població. Aquells que no necessiten ajudes i per tant no en demanen, aquells que en necessiten en demanen i la reben, i aquells que tot i necessitar-la mai no en demanen, mai van a sol·licitar als serveis socials l'ajuda que necessiten. I per tant hi ha una realitat, els ajuntaments ens trobem amb una realitat que està amagada, que no surt a la superfície, però a la qual ens hem d'afrontar. Tenim la missió com a governs locals d'ajudar a tota la ciutadania, reclamin o no reclamin ajudes socials. I una cosa que ha fet sobretot la pandèmia i el confinament és preocupar-nos que les desigualtats socials creixeran i per tant la capa de població que necessita ajuda i no en va reclamar
cada cop és més gran, ja sigui perquè es senten estigmatitzats, ja sigui perquè no tenen eines per anar als serveis socials a demanar prestacions, ja sigui per múltiples motius. Per tant, quan parlem dels patrons del món real, al principi, nosaltres estem preocupats de conèixer aquests patrons reals, aquells que no coneixem, aquells que estan amagats sobretot, perquè la missió és poder ajudar a quants més ciutadans i ciutadanes de Sant Feliu i a quantes més famílies millor per complir amb un ODS que normalment a vegades ens oblidem que existeix, que és el d'eliminar la desigualtat social. Per tant, en aquesta diapositiva veiem això, veiem que tenim uns patrons de realitat que no coneixem, una intel·ligència artificial que ens ha de fer conèixer totes les dades, hem de recollir totes les dades, aquí és quan entra, com deia el Josep, el Big Data, és una eina que ens agrega totes les dades demogràfiques, socials i econòmiques de tota la ciutadania de Sant Feliu. Amb aquestes dades nosaltres tenim tota la informació de tota la ciutadania, aquesta eina predictiva les agrega, les treballa, com dic, ens fa una projecció en el futur com evolucionarà la vulnerabilitat social. I el Machine Learning el que fa és generar els models predictius. El que ens dirà és que d'aquí 6 mesos, amb tot aquest conjunt de dades que recollim i que tenim, ens dirà que la vulnerabilitat social augmentarà o bé davallarà. Per tant, tenim una fotografia molt més real i fidedigna del que passa a la nostra ciutat que si no tinguéssim aquesta eina, que tots sabem que normalment les polítiques socials es basen en l'anàlisi de la realitat més propera que ha passat. Tenim tantes sol·licituds d'ajudes socials, tantes sol·licituds de tarificació social a les escoles bressol, però com deia al principi, potser aquesta fotografia està una mica esbiaixada. Potser no és la fotografia real i nosaltres hem apostat per aquesta eina perquè volem saber quina fotografia real tenim a la ciutat. Per tant, per primera vegada, a Sant Feliu podem conèixer l'evolució previsible de les necessitats socials i de l'estructura de la vulnerabilitat en el territori. I per tant podrem, fent aquests 3 passos, identificar les necessitats socials, dimensionar les necessitats socials i planejar. És una eina que ens ha de permetre, un cop identificades les dades, un cop identificada la realitat social del nostre territori, ens permetrà dimensionar la cartera de serveis, sobretot els serveis relacionats amb serveis socials. No és el mateix plantejar un departament com els serveis socials sense una eina predictiva, que ens podria dir el 2022 les ajudes socials seran X milions d'euros, o amb aquesta eina predictiva que ens podrà dir la fotografia que tu tens és d'X milions d'euros, però nosaltres preveiem, amb totes les dades que ha treballat l'eina predictiva, que aquesta necessitat del 2022, en un context de post-Covid, és una mica superior al que tu tens amb les dades reals que has disposat tota la vida. Per tant, és una eina que a través del Big Data, a través d'una recopilació de dades molt gran, ens permet planificar millor. I un dels objectius en un context com aquest de crisi econòmica és ser molt curosos amb els recursos públics, molt curosos on destinem cada euro del nostre pressupost i, per tant, quan fem un pressupost de l'àrea de drets de les persones, de l'àrea de drets socials, el nostre objectiu és afinar molt bé en què cada euro que necessitem sigui veritablement els que necessitem, ni més ni menys. El nostre objectiu és afinar el pressupost al màxim possible. Si aquesta eina ens prediu que el 2022 la vulnerabilitat social a no sé quin barri de Sant Feliu serà més alta, la nostra missió com a govern municipal és actuar-hi, és fer-hi front i planificar millor del que ho faríem sense aquesta eina predictiva. Per tant, 3 passos: identificar la realitat, dimensionar-la a l'entorn social que tenim i planificar molt millor gràcies a aquesta eina predictiva. I finalment, segurament la pregunta que us podríeu estar fent tots és quines dades fa servir aquesta eina. Doncs fa servir una quantitat de dades molt gran. Les sociodemogràfiques, el gènere de les persones, l'any de naixement, la nacionalitat, les ajuts socials que han rebut aquestes persones. Tenim l'expedient personal que ja el teníem des
des de l'àrea de drets de la ciutadania, els imports que han concedit, la tipologia d'ajuts, qui ha fet servir els ajuts de casal d'estiu, qui ha fet servir ajuts per l'habitatge, qui ha fet servir ajuts per material escolar, qui ha fet servir ajuts de... A Sant Feliu tenim la tarificació social, dades de pobresa energètica, quina tipologia de la unitat familiar té, quin nivell de renda i, finalment, àrees cartogràfiques. És una nova eina que no teníem anteriorment, que cap ajuntament tenia, que s'està començant a desenvolupar i, com em reitero novament, és una eina que ens ha d'ajudar a preveure millor el que passarà en el futur immediat a la ciutat i, tenint en compte aquesta realitat, que és una fotografia molt més nítida de la realitat social, de les desigualtats socials que patim en el territori, planificar i actuar de manera més eficient. I fins aquí la presentació d'aquesta eina. Espero que hagi sigut útil i que s'hagi entès correctament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Oriol. Bé, doncs, moltes gràcies. Jo us parlo des de l'Ajuntament de l'Hospitalet. Bé, de fet, estem en territori de l'Hospitalet en aquests moments. Aquest congrés, tot i celebrar-se a la Fira de Barcelona, es desenvolupa a casa nostra, per tant, estem a casa nostra i amb la Diputació encara més, en aquest gran paraigües que suposa. Bé, dir-li a l'Oriol, ja li he dit abans, però és una eina, la que ens acaba de presentar, que des de fa uns mesos l'estem observant de prop. Evidentment, la nostra realitat és força més gran que la que té Sant Feliu, però jo crec que és una afortunada coincidència el fet que avui coincidim en aquesta presentació i també molt adequada també la incorporació de totes tres experiències i jo crec que a continuació ho podrem veure. Bé, jo us explicaré, espero que de manera força entenible, el que suposa el projecte del eSenior, que... A veure... Vaja. Bé, ara. Bé, no. Bueno, de moment no ens estem entenent la següent? No, la primera. I ara li dono, Vale. Ara bé. Perfecte. Intento situar-vos en el marc perquè no és, diguéssim, a diferència de l'altre o dels altres projectes, no es tracta d'un projecte aïllat, sinó que es tracta d'un projecte que està immers dintre de tota una programació molt més gran. De fet, és una de les 7 operacions que està dintre del projecte de For Local Health i que principalment persegueix treballar amb objectius de millorar i avançar en quant a medicina personalitzada i a la vegada també avançar en desenvolupament en quant a la investigació i innovació assistencial i a la vegada generar més activitat econòmica. És un pressupost total de més de 4 milions d'euros, cofinançats entre el FEDERE i els diferents socis i aquí teniu els socis. Sabeu, i en tot cas, si alguna persona que ens està o que està aquí o que ens està seguint a través de l'streaming no acaba de situar on estem i quines riqueses naturals, no tan naturals en el nostre cas, però sí que atesora aquest territori, dir-vos que a no molts metres d'aquí, de fet aproximadament a 1,5 quilòmetres, 2 quilòmetres, tenim un pol extraordinari que de fet no és motiu d'aquesta presentació, però que estem treballant-hi molt intensament per tal de potenciar-ho encara més, un pol d'atracció biomèdica, de moment només relatiu a la medicina. M'estic referint a l'Hospital de Bellvitge, a l'IDIVELL, un institut de recerca dels més referents, on en tot aquell espai, per situar-vos molt ràpidament, hi treballen més de 1.200 investigadors, a l'ICO, i
en aquest cas ja fora de la ciutat, però tocant literalment a la ciutat també, i en un altre cantó tenim l'Hospital de Sant Joan de Déu. Amb aquests altres socis no beneficiaris del projecte s'han establert tot un seguit d'objectius que principalment versen sobre assegurar els objectius del PEC, perquè això està dintre d'aquesta tipologia de projectes, activar el node biomèdic, com heu pogut veure, també té una presència molt important tota la qüestió mèdica, el propi sènior, que després desenvoluparem més detall, la medicina personalitzada i especialment focalitzada en la prevenció del càncer, medicina, el que diuen de les 5 P's, personalitzada, predictiva, preventiva, participativa i poblacional, i, en definitiva, també investigació i innovació en aquests àmbits. Bé, dir-vos també, evidentment, que aquest projecte aborda o incorpora la visió de 7 eixos dels objectius de desenvolupament sostenible, i aterrant estrictament en l'e-sènior, dir-vos que es tracta de focalitzar en la població més gran de 65 anys i especialment i específicament que tinguin algun tipus de dependència. Evidentment, a partir de certes edats, el propi transcurs de la vida fa que la nostra situació de dependència cada cop sigui més marcada, o la nostra pèrdua d'autonomia. I bé, la foto molt ràpida de la nostra ciutat: el 20% dels 270.000 habitants que vivim a l'Hospitalet tenen més de 65 anys. I un altre factor que hi afegim, i és que un terç d'aquest 20% de la nostra ciutat viu sol o viu sola. Un altre element, per tant, que genera incertesa i que ens obliga a fer propostes com aquesta. I un altre element per acabar de fer aquesta situació. A la ciutat actualment tenim més de 14.000 persones amb algun tipus de reconeixement de dependència, i d'aquestes el 85% tenen més de 65 anys. Per tant, un tercer factor que acaba de presentar-nos la foto del públic objectiu pel qual volem plantejar aquesta política o aquest projecte. Bé, per tant, aquí n'hi ha elements, com podeu veure, de soledat no volguda, barreres urbanístiques. Comentar-vos, per a aquelles persones que no conegueu la realitat urbanística de la ciutat, una part molt important de l'Hospitalet es va construir entre la dècada dels 50 i dels 70, amb edificis amb pocs serveis i especialment molts d'ells amb manca d'ascensors. Per tant, tenim també una sèrie d'obstacles físics que, si sumem tots aquests factors, el que fan és accentuar la soledat d'aquelles persones que hi viuen soles, perquè tenim més dificultats per baixar al carrer, per socialitzar-nos, i per tant encara un argument de major pes per aprofundir-hi en com podem pal·liar-ho. Bé, l'objectiu del programa, en definitiva, és pensar-hi fórmules innovadores per tal d'establir-ne, mitjançant la utilització de les noves tecnologies, però també de la innovació social, acabar obtenint nous instruments que ens permetin lluitar contra els diferents elements que abans citava. Vaig acabant, sobretot perquè, com que els companys que m'han precedit ho han fet d'una manera molt ràpida, crec que seria força desequilibrat que m'estengués excessivament. Bé, i per anar resumint, en tot cas, l'objectiu final és incrementar el grau d'autonomia de les persones i, per tant, allargar la seva estada en el seu domicili, evitar fins a l'últim moment la institucionalització en una residència o en un centre de dia. I com deia ahir, amb aquesta mateixa presentació, ahir
en el nostre estant. El que, i també ho deixo aquí, segurament jo crec que el Pep després també o conjuntament tindrem temps d'abordar-ho, podem ser molt ambiciosos, podem innovar molt en l'àmbit de les tecnologies, però si no som capaços d'innovar en l'àmbit de les polítiques i del catàleg de serveis que podem oferir a la nostra ciutadania, per tant, han d'anar de la mà, difícilment podrem assolir els objectius que ens marquem. I m'estic referint a que, malauradament, això podem extreure grandíssimes conclusions de l'e-senior, i ara us acabo també de donar alguna pinzellada, però si no tenim a l'abast els nostres equips diferents instruments i sobretot dels que tenim ara, no podrem allargar l'estada dels nostres veïns i veïnes als seus domicilis. Malauradament, tot el sistema de dependència encara no s'ha acabat de desenvolupar, d'implantar, tot i que fa 15 anys de l'aprovació de la llei, però la realitat és que tenim principalment, com deia ahir, no tenim un plat principal i un segon i un aperitiu, tenim plat únic pràcticament. En el moment que comencem a perdre autonomia, la recepta, diguéssim, és molt fàcil, o centre de dia o residència. I amb això, i amb instruments com també amb la presentació del PEP es plantejaven, els diferents aparells per tal d'anar detectant moviments, comportaments, hàbits que comencin a sortir-se una mica de la regla, barrejat amb els altres 6 objectius del projecte, la idea és anar treballant i anar replantejant diferents serveis o adaptant els serveis a la realitat dels nostres ciutadans. I bé, de moment ho deixaré aquí i encantat de continuar-hi. Gràcies. Molt bé. Sí? Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots dos, també per la vostra breuetat i per la presentació, perquè això ens permet també disposar d'uns minuts per fer una mica de debat o per poder destacar aquells aspectes que heu comentat, no? Oriol, si em permets, jo crec que en la teva intervenció has posat l'accent en un element que jo crec que per tots els que estem en el sector públic és molt important, no? Tu explicaves, diu, hem de ser molt curosos amb la despesa pública i a més tenim l'avantatge de comptar amb tu que tu no ets exactament el regidor de serveis socials, sinó per tant pertanys a una àrea més global, no? Quins avantatges penses que el Big Data ens pot facilitar a l'hora de planificar recursos, a l'hora de preveure necessitats, i per tant, per als equips de govern, quines són aquests avantatges i que tu preveus que realment l'aplicació del Big Data en les dades socials ens pot facilitar tots els governs locals? Bé, a part soc regidor d'Hisenda i per tant ja venia amb la lliçó apresa de la despesa que fem, que estigui ben objectivada. El Big Data, la governança de la dada, ja estem parlant del futur immediat, les administracions públiques cada cop es preocuparan de tenir més dades de la ciutadania, més dades del territori. De fet, tots els objectius de desenvolupament sostenible ja ens estan dient que hem de comptar amb la dada i hem de comptar en fer una governança de la dada, perquè una cosa que ens passa com a administració pública, i el Jesús després, si vols, em corregeix, però la gent quan va amb el mòbil i es descarrega una aplicació d'una empresa, una aplicació privada, i l'aplicació privada li demana les dades, la gent no dubta en dir que sí, a tot, sense llegir-s'ho. Sí, perquè necessito aquella aplicació, la necessito i vull jugar a aquell joc o fer les compres per l'aplicació. Quan som l'administració local o l'administració que sigui, que li demanem en una aplicació al ciutadà les dades, tots són dubtes. Al ciutadà li venen tots els dubtes del món. Per tant, els deures és generar confiança amb la dada, del ciutadà confiï en l'administració, en què les dades les necessitem per proveir un servei determinat, i per tant la dada en el futur ens ha de permetre governar millor. La dada ens ha de permetre governar millor. L'altra reflexió que volia fer és que en un congrés com aquest o en una fira com aquesta, que cada cop n'hi ha més arreu, tothom, si fem una volta per aquí, tothom està parlant del territori.
no? De descarbonitzar, de desenvolupament sostenible, tot és territori. Òbviament el territori afecta les persones en segona instància, però m'ha agradat molt aquesta taula rodona d'avui perquè estem parlant de les persones en primera instància. I a vegades quan la tecnologia, tot el tema Smart City o tecnològic i les polítiques socials està costant molt que casin. Està costant molt que les empreses innovadores desenvolupin eines per afavorir en primera instància el ciutadà o el ciutadà que més necessitats té, com la nostra eina que estem tractant, si m'ho permeteu, la capa més baixa o la desigualtat més evident, que és aquella que està estigmatitzat. És aquell ciutadà que, com una crisi com la que hem viscut, de cop i volta es queda sense recursos, es queda en un ERTE i no troba feina. Ell creu que anar a l'Ajuntament a demanar ajuda està estigmatitzat, els seus veïns se'l miraran malament i per tant aquesta és la capa de població la que més ens ha de preocupar, la que no està acostumada a rebre prestacions socials i, si m'ho permeteu, li fa vergonya acudir a l'Ajuntament a dir necessito ajuda. Per tant, l'eina o les dades ens han d'ajudar a governar millor aquesta realitat i com a administració avançar-nos a aquestes noves circumstàncies que són en el territori, que ho veiem, però que normalment sense disposar de la tecnologia haguessin passat més anys a tenir una foto, com deia al principi, més definida i més nítida. Molt bé, perfecte. Jesús, has posat l'accent a la teva presentació amb la gent gran. La gent gran ha estat el col·lectiu que més ha patit amb la Covid. Hem patit una crisi important, sobretot en períodes de confinament. Els hem tingut a la gent gran tancades a casa i això ha posat l'accent o ens ha permès detectar aquestes situacions que tu parlaves, de la solitud no desitjada, no volguda. Realment això ha estat un repte per als governs locals. L'Ajuntament de l'Hospitalet, com us heu trobat això, com ho heu viscut i de quina manera penseu que s'ha d'actuar? Jo crec que el programa sènior que has presentat és una bona eina, però com a responsable de l'àrea de serveis socials, com heu viscut tota aquesta problemàtica? Bé, doncs, evidentment ha sigut un any i mig llarg, gairebé, encara no hem sortit, ho dic perquè que no ens relaxem, tot i que sembla tòpic, però sobretot en els moments de confinament més extrem, l'objectiu, tot i tractar-se d'una ciutat gran, de fet la segona més gran de tot Catalunya i una de les, al conjunt de l'Estat, no sé si estarem en el 15è o en definitiva entre les 20 ciutats més grans, vam articular un sistema directament des de l'alcaldia que ens va permetre trucar a totes les persones més grans, no de 65 anys, no recordo ben bé ara perquè francament van passar tantes coses en aquells moments, però sí que d'una manera o d'una altra vam articular un sistema de trucades, literalment. Per tant, entra evidentment el servei públic que ja venia funcionant i venia funcionant molt bé, com el tema de la teleassistència, òbviament, però també reconvertir ràpidament a serveis el servei d'ajut a domicili, el SAT, i ho explico perquè aquí, com que segurament hi ha una barreja, de fet ahir em va passar també, aquí potser en aquesta fira s'utilitzen unes altres nomenclatures, però aquí convé explicar-ho. A través del SAT vam tenir també que reconvertir molts serveis, àpats a domicili es va convertir en un instrument estrella, perquè evidentment ja era un instrument que ens permetia conèixer la realitat de moltes persones que vivien soles, moltes d'elles, però no totes, i per tant en aquells moments encara més durs poder entrar a casa de molts veïns i veïnes de l'Hospitalet i en definitiva jo crec que aquell primer impacte tan impactant i tan complicat per tothom, jo crec que ho vam superar bé, tot i tractar-se d'una ciutat del volum que té l'Hospitalet. Clar, evidentment, vam prioritzar, vam treure recursos, en aquest cas humans, diguéssim, d'altres espais, assessors de govern que durant el confinament van perdre la seva naturalesa objectiva i els vam reconvertir a telefonistes, diguéssim, persones que en definitiva tenen entre les seves habilitats el tracte amb el públic, us necessitem a tots per tal d'articular aquest sistema de trucades. I jo crec que un any i mig després, Déu-n'hi-do, amb aquesta conjuntura,
Doncs, Déu-n'hi-do, com ens hem sortit. Ara bé, hem d'evitar, hem d'aprendre, o ens ha de permetre la pandèmia, utilitzar-la com un accelerador de determinades polítiques, i jo crec que en aquest sentit és com plantegem aquest projecte iSenior. Tenim a la nostra abast la millor tecnologia que hem tingut mai, òbviament. Pot sonar una obvietat, però l'hem d'utilitzar en benefici de les persones, i especialment sense que la utilització, o hem de posar l'accent especialment en el sentit de que al posar l'accent en més tecnologia i posar més tecnologia a molts domicilis que segurament fins ara ni s'ho esperaven, no suposi també una bretxa encara més gran. Jo crec que aquest és el repte de projectes com aquest i d'altres que especialment versin sobre persones grans, no? Persones que no tenen l'hàbit de tenir-ne un telèfon mòbil, de tenir-ne connexió a internet, que per la majoria de persones avui doncs, és una cosa absolutament normal, però no necessàriament a persones que no van viure la guerra literalment, però sí la postguerra, i que l'ús d'un telèfon o d'una tauleta els hi queda molt lluny. Per tant, hem de ser capaços de dissenyar coses molt intuïtives, que no ho vegin com una intromissió a la seva intimitat, i que a la vegada, sobretot, vagin en la lluita de la soledat, perquè aquest serà el repte de la gran metròpoli. Jo crec que d'aquí 20 anys, si hagués de situar quin serà el repte de la gran Barcelona, jo crec que serà aquest. Sí, sí. Perquè d'aquí a 20 anys o 25, la majoria dels que estem en aquest espai estarem en aquest perfil de població. I per tant, ni que sigui per una qüestió merament egoista, hem de ser capaços d'avançar-nos. A més, una societat que mica en mica ens hem vist allò més capaços de viure sols, moltes vegades. Ja no necessitem, a partir d'una determinada generació, ja no necessites la família per sentir-te realitzat. En el moment que la teva autonomia vagi disminuint, les teves malalties, en castellà, los achaques vayan subiendo, ostres, tindrem un repte, jo crec que força potent a la Gran Barcelona, i per tant hem de començar a situar-lo ja. Jo em quedo molt bé amb aquesta frase que has dit, no, Jesús? L'evolució és ineludible. El 5G ja és aquí. D'aquí pocs dies tindrem tots l'apagada analògica, i això voldrà dir que canviaran els nostres estils, canviarà la manera com ens comuniquem, fins i tot amb els electrodomèstics. Però potser el repte que tenim, els que esteu a primera fila dels equips de govern, és com mantenim aquest equilibri entre l'evolució tecnològica però els entorns amigables. I per tant, com no queden exclosos. Això imagino que ho trobeu, Oriol, en el dia a dia, és un repte que teniu com a responsables polítics. És que ho trobem ja a la pròpia estructura interna de l'Ajuntament. O sigui, en el nostre cas, l'àrea de govern obert té molt clara les prioritats i fa molts anys que treballa i treballa molt bé, i amb altres àrees de la casa, com la de drets socials, costa molt, no? I ara ho va estar pensant. Nosaltres hem preparat l'eina, però ara el següent pas és que els serveis socials se la creguin i treballin amb ella, que potser és més difícil que tenir l'eina, quasi, no? I que li treguin el profit o el potencial que té. És un repte important de cara al 2022, i aviam si ho aconseguim. Per tant, sí, és aquesta doble realitat, ja la vivim internament i la vivim com podem. També. Sí, no? I això vosaltres també s'ho trobeu, fins i tot aquestes resistències internes, que no és només la població, no? No, efectivament, a més he fet així, l'Oriol no m'ha vist, però com m'he sentit al·ludit, tot i que des d'un altre ajuntament, perquè jo sí que sóc el titular dels serveis socials. Clar, la realitat és que els serveis socials ens toca gestionar la immediatesa. Jo crec que, evidentment hem de tendir cap a això, no vull trivialitzar, però parlar de planificar i serveis socials són conceptes que la mateixa sentència no les podem pronunciar. I més després d'una pandèmia tan dura com hem viscut. Per tant, òbviament, i ja intento també jo amb la meva organització anar tendint ponts amb aquells companys i companyes i equips que se n'encarreguen de la planificació i de les dades i de més, però costa perquè probablement som la part de l'Ajuntament que treballa més amb la immediatesa.
De fet, no sé, coses tan òbvies a les administracions públiques com que la despesa, faltaria més, doncs ha de ser objecte de fiscalització i de més, doncs que, en fi, si voleu fem una altra taula i parlem de com funcionen les intervencions, els òrgans d'intervenció i de més, no? I les fiscalitzacions, clar. Quan tu tens davant una família que necessita 300 euros o una persona perquè si no la fan fora no de casa, potser de l'habitació que està llogant. La nostra realitat està tan allunyada i treballant amb persones que malauradament no poden planificar i això també, vulguis o no, acaba impregnant la forma de treballar, no? Però en fi, és la quotidianitat, no hi ha una altra. És evident que els serveis socials durant la crisi del Covid han estat a la trinxera, han estat a la primera línia, serveis sanitaris, tots ho coneixem, no? Serveis socials, no? I sovint a vegades tenim la sensació, clar, hem de parar a planificar i hem de parar a pensar cap a on va el futur, no? I un té la sensació que és com aquell corredor que comencem a córrer però no ens lliguem la sabatilla, no? No pots córrer i lligar-te les sabatilles, no? Has de fer una cosa darrere de l'altra. Però és veritat que quan estàs a la trinxera, no, com tu dius, Jesús, quan et trobes amb el dia a dia, no, de les famílies que venen a demanar recursos, que venen amb peticions, que és de la pròpia supervivència, en molts casos, possiblement nosaltres aquí tenim un repte, no? Tens raó, he pensat en confinament per poder atendre totes les necessitats sense la presencialitat, és a dir, online, Clar. també requeries de ser una administració digitalment molt madura. No? D'estar molt preparats per atendre... La gent necessita... Les necessitats socials augmenten amb el confinament i amb la pandèmia. No es pots atendre personalment perquè l'oficina d'atenció ciutadana està tancada, però per tant necessites una administració digitalment madura per poder avançar-te al canvi en un espai de temps de 2 setmanes i poder atendre la gent online, no? En aquest cas. Per tant, aquelles administracions, en el nostre cas, Sant Feliu ja era digitalment madura abans de la pandèmia, ho hem tingut molt fàcil per adaptar-nos a aquest canvi que altres ajuntaments que mai s'havien preocupat o altres administracions que mai s'havien preocupat d'estar digitalment al dia. Per tant, no, aquesta doble velocitat entre la tecnologia i els serveis socials, com més paral·lela, millor, no? Molt bé. Home, el Pep ha tret un comentari i d'alguna manera involuntàriament m'ha provocat. Ho lamento, però, i per tant em sento gratament provocat, i permetem, però has mencionat que, bueno, el paper que varen tenir els serveis socials al llarg del confinament i de tot aquest període. I és cert que en determinats àmbits han tingut prou reconeixement, però jo crec que no se n'ha parlat prou. Jo crec que els equips d'emergència, evidentment sanitaris, policies, fins i tot el tema del transport, el subministrament i demés. En la nostra ciutat sí que vam fer torns i és veritat que de manera molt reduïda, però vam tenir 2 equips permanentment, fins i tot els dies de més tancament, diguéssim, amb caràcter presencial per les urgències i per tal que en qualsevol moment qualsevol persona que no tingués una alternativa es pogués dirigir. Però els serveis socials van estar tots els dies, fins i tot a la nostra casa vam suspendre els dies de Setmana Santa. És cert que va ser una Setmana Santa, la del 2020, que en fi, que era de tot menys vacances, però vam suspendre, vam treure una instrucció per tal de suspendre els dies de vacances. I això jo crec que encara no s'ha reconegut ni s'ha parlat prou. I després n'hi ha molts recursos, és cert que la majoria no són competència municipals, però molts recursos que són de serveis socials i que tenien que treballar-hi 24 hores al dia. I res, un apunt molt breu també. Ja per acabar, que diuen que estem ja fora de termini. Molt bé. Sí, podem tancar, si em sembla, fem ja com comedem. Vale, doncs permeteu-me, Jesús, aquest tall faig una... En tot cas, sí que ho deixem aquí per tots els que esteu a casa vostra, que esteu seguint en streaming, agrair-vos la vostra presència, agrair en nom de la Diputació de Barcelona tant al Jesús com a l'Oriol, als regidors, per la seva presència i per haver-nos demostrat el seu compromís amb les persones, amb la innovació tecnològica, però sobretot amb les persones, que crec que és l'element en el qual ens hem de quedar. Compromís d'aquests governs locals amb l'evolució tecnològica, però sobretot per no deixar ningú exclòs i per les persones. Per tant, moltíssimes gràcies als que esteu a casa vostra. I Jesús, permetem, ara ja fora de streaming, si vols... El concepte amigable que abans utilitzaves tu també, Pep.
aquest projecte està emmarcat dintre de l'estratègia de ciutats amigables amb la gent gran. La nostra ciutat ja té el títol i sobretot per acabar, diguéssim, o per tancar aquesta reflexió. Principalment ens hem ficat, diguéssim, en la feinada que comporta, perquè això és auditoria constant i demés, però perquè entenem la filosofia que hi ha al darrere. Si aconseguim una ciutat amigable amb la gent gran, en definitiva serà una ciutat amigable amb totes les persones. Molt bé, totalment d'acord. Doncs, escolteu, moltíssimes gràcies a tots dos, així, i jo crec que ha quedat palès el nostre compromís, la defensa dels serveis socials, Jesús, perquè amb això ens trobareu a la Diputació, sabeu que estem al vostre costat, i també, com no, Oriol, amb la defensa dels governs locals, que és el que tot ens pertoca. Per tant, moltíssimes gràcies per la vostra assistència i a tots vosaltres per seguir-nos. Moltes gràcies.